I per atreure turisme internacional, l'estadi Son Moix canvia el seu nom. A partir d'ara serà el Visit Mallorca Estadi, fruit d'un acord multilateral entre el club i diverses institucions i entitats. El nostre company Manel Ferrer en té més detalls. Aquells que visiten aquest estadi, el de Son Moix, si s'hi fixen bé, encara poden veure aquí i aquí l'estrella, que és el símbol d'un dels patrocinadors que donaven nom a l'estadi fins fa un parell d'anys. Després es va recuperar el nom de Son Moix, però això té les hores comptades, perquè a partir de ja es dirà Visit Mallorca Estadi. Això és fruit de l'acord en el qual ha arribat l'entitat mallorquinista i les institucions, començant per l'Ajuntament de Palma, que és el propietari del recinte, i també el Consell de Mallorca i altres representants hotelers i del sector turístic. L'objectiu és donar visibilitat i promoció a l'illa de Mallorca i de retruc també al Reial Mallorca en particular. Aquest acord contempla diverses accions. De fet, ens comenten des del club que no rebran cap dotació econòmica per cedir el nom de l'estadi i, de fet, posaran la seva part de cara a les campanyes publicitàries i de promoció a fires turístiques en les quals el club s'incorporarà a l'expedició que sempre hi van en aquests esdeveniments, com poden ser institucions, representants hotelers i, com dèiem, del sector turístic. L'acord ja està fet i, de fet, es posarà en marxa ja a posar el nom de l'estadi aquí dalt, perquè es vol aprofitar la tirada mediàtica del primer rival que visita Son Moix, ara que es reanuda la Lliga. Serà ni ben ni manco que el Futbol Club Barcelona. Per això, a les properes hores començaran els treballs.